Tradueix del castellà al català. Som-hi! Acantilado. Penya-segat. Penya-segat. Molt bé! I amb quina confiança ho has dit, ojo, La segona. Columpios. Gronxador. Gronxador. Molt bé! Les trobes molt fàcil, o què? Bueno, estan bé pensant. Lingüista? Bilingüista. Què has dit? Si sóc lingüista. No. Despedir. Acomiadar. Acomiadar. Molt bé! La gent va molt sobrada, no? Per Sabadell, o què passa, tio? Què ens diem aquí? Sabadell Diccionari Futbol Club? O què? Va, la quarta. Extranjero. Estranger. Com? Estranger. Foraster, no? No. Extranjero. Estranger. Com? Estranger. Molt bé! Estranger. Perdona, tu ets profe de llengua catalana? Sí, segur que sí. Bueno, soc profe, m'agrada la llengua catalana. Vale, clar. Ets argentina? Buenos Aires? Sí. Linda ciudad, Hermosa la ciudad de Buenos Aires, sí. I l'última, va. Verosímil. Ostres, aquell m'heu pillat molt, Pues igual, verosímil, no? No. Inverosímil, no. No. Verosímil. No! No? Ui! No sé, aquesta no la sé. No hi ha cap comodín o algo? Sí, del públic. Ara pots trucar. Te la dic? Sí. Versemblant. Oh, hòstia. Que bona, Versemblant. Ostres! Boníssima. Et deixem que brenis tranquil·la. Moltes gràcies,